El 23 d'abril podríem dir que per molts és el dia dels enamorats català i andorrà. És una data en què els autors de llibres tenen encerclada en el calendari perquè és Sant Jordi i la tradició diu que l'home regala una rosa a la dona i aquesta un llibre a ell. És el dia de més vendes i també quan acostumen a sortir les novetats literàries. El Principat al dia del llibre té com a protagonistes, a part dels bestsellers, els autors locals. Entre els que han tingut més èxit enguany hi trobem el segon volum d'Històries de la nostra història d'Alfred Lleí. Hem quedat amb ell al Centre d'Art d'Escaldes en Gordany perquè ens parlés d'aquest llibre i fins i tot ens ha regalat un exemplar. En aquesta edició el periodista narra fets que abracen un llarg període de la història andorrana. Assegura que són anècdotes que tenen un rigor històric, però com els cuiners hi ha inclòs una mica de condiment. Aviam, diuen sempre que segones parts mai foren bones, no? Això s'ha aplicat moltíssim al cinema, però jo crec que en literatura no ha de ser així, no? Andorra és un país ric. Quan dic ric, ho dic en el sentit històric. Un país ric amb històries, ric amb capítols, ric amb esdeveniments. I llavors, clar, la diferència que hi ha entre buscar 20 capítols d'història qualsevol del país o trobar-ne 20 capítols per històries de la nostra història, la diferència és que han de ser capítols que tinguin un ingredient afegit, si m'ho permets, d'anècdota i fins i tot jo diria de morbo, també, no? I n'hi ha, A Andorra n'hi ha. I n'hi han sortit 20 més. Per exemple, Lleí revela una visita llampec de Dalí. De fet, el pintor va arribar amb gala en el seu famós Cadillac, però tot just després d'haver creuat la frontera van tornar enrere. Un altre dels episodis històrics que exposa Lleí és quan el Servei d'Intel·ligència britànica en temps de Churchill es plantejava atacar Fassa perquè subministrava energia elèctrica al sud de França, aleshores ocupada pels nazis. Sortosament, l'acció va quedar en paper mullat. Així mateix, l'autor convida al debat dient que a Andorra no es parla el català sinó l'andorrà o que el Pas de la Casa hauria de ser la 8a parròquia. D'altra banda, és moment de parlar de les noves tecnologies i com poden afectar el llibre en paper. Els autors diuen que l'e-book no farà morir el llibre tradicional. La gent que compra edicions digitals seguirà comprant sempre edicions digitals i el que compren llibres de paper, el paper de tota la vida, el llibre tangible, el seguirà comprant. Jo trobo que són coses que es complementen i no que es fan la competència. Per això... Sant Jordi va matar el drac, però l'any vinent tornaran a néixer molts més llibres.